L'atur continua baixant des de novembre. Terrassa va tancar el mes de març amb 16.079 persones sense feina, 1,1%. La patronal Secot valora positivament la reducció de l'atur i insisteix que cal tirar endavant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per crear ocupació. S'han lliurat les claus de dos nous horts urbans al barri del segle XX. Amb aquests nous terrenys, el programa Conrean Terrassa en Degat, el 2013 compta ja amb 14 espais, 7 de municipals i 7 de parcel·les cedides per propietaris privats. Es tracta d'una fórmula en què tothom hi surt guanyant. Els usuaris cultiven els seus aliments, el propietari manté la parcel·la ben cuidada i n'obté beneficis fiscals i l'Ajuntament omple un buit urbà. L'Orquestra Sinfònica del Vallès tancarà aquest pròxim divendres la temporada de Terrassa amb la Missa de Glòria i altres peces de Puccini. Al igual que la resta de concerts de la Sinfònica d'aquesta temporada, els alumnes de les escoles de música de la ciutat tenen un 50% de descompte. Què tal? Benvinguts. Terrassa va tancar el mes de març amb 184 aturats menys que el febrer. En els darrers 12 mesos, la baixada de l'atur local és de gairebé un 14%. A la comarca, l'atur ha tingut un comportament semblant, amb un descens de l'1,1% al març. L'atur continua baixant des del novembre. Terrassa tanca el mes de març amb 16.079 persones sense feina. Són 184 menys que a l'abril, un 1,1%. En els darrers 12 mesos, la baixada de l'atur local és de 2.585 persones, gairebé un 14%. La taxa d'atur a Terrassa és del 15,1%. A la comarca, l'atur ha tingut un comportament semblant amb un descens de l'1%. A 31 de març hi havia 56.866 persones sense feina, 563 menys que al febrer. Si ho comparem amb fa un any, el col·lectiu de desocupats del Vallès Occidental ha baixat en 8.500 persones un 13%. La taxa d'atur comarcal és del 13,2% a finals de març. Terrassa és el municipi de la comarca on més ha baixat l'atur. El segueixen Barberà amb 72 persones, Sabadell amb 61 i Castellbisbal i Cerdanyola amb 50 cadascuna. En canvi, l'atur ha pujat lleugerament a Badia, Polinyà, Sant Llorenç de Vall i Sant Manat. La Secot valora positivament la reducció de l'atur i insisteix que cal tirar endavant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per crear ocupació. Canviem de tema. A les 12 del migdia d'aquest dimarts s'ha fet un minut de silenci al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament per condemnar l'atemptat terrorista d'aquest dilluns a Sant Petersburg, la segona ciutat de Rússia. Cap a les dues de la tarda d'aquest dilluns, una explosió, una explosió entre les dues estacions de metro més concorregudes va deixar un balanç d'almenys 11 morts i una cinquantena llarga de ferits. La policia russa va desactivar un altre artefacte explosiu a la principal estació de ferrocarril de Sant Petersburg. Quan es va produir l'atemptat, el president rus Vladimir Putin era a Sant Petersburg per reunir-se amb el seu homòleg bielorrus. Lliurades les claus de dos nous horts urbans al barri del segle XX, en concret al carrer Valls. Amb aquests nous terrenys, el programa Conrea en Terrassa, endegat el 2013, compta ja amb 14 espais, 7 de municipals i 7 parcel·les cedides per propietaris privats. Les entitats al Boixac i Amarrels ja tenen les claus i poden començar a cultivar els seus horts urbans. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, els les ha lliurat aquest matí de dimarts. El solar està situat al carrer de Valls 49, al barri del segle XX. D'aquesta manera, el programa en Terrassa, ha endegat el 2013, compta ja amb 14 espais, 7 terrenys municipals i 7 parcel·les cedides per propietaris privats. Es tracta d'una fórmula en què tothom hi surt guanyant. Els usuaris cultiven els seus aliments a través d'un projecte social i o ecològic. El propietari manté la parcel·la ben cuidada i n'obté beneficis fiscals, i l'Ajuntament omple un buit urbà. Així, dels 1.000 metres quadrats que li corresponen a l'associació Amarrells amb menjaran 7 famílies, i dels altres 1.000 metres que li toquen al Boixac, 10 famílies en cultivaran la terra de manera ecològica. Tot ho farem comunitari i bueno, pues esperem que vagi prosperant. La gent també li agrada treballar a la terra. Eh? Jo crec que bueno, és molt interessant. Hi ha molta gent interessada en això i, i en poder-se menjar les teves pròpies verdures. Per posar en marxa aquest projecte transversal és necessari signar un conveni a tres bandes, Ajuntament, Propietari i Entitats. En aquest cas és per un termini de dos anys prorrogable. En aquest cas el senyor Bartolomé Rovira cedeix aquest solar a canvi d'un doncs, seguit de, de, de beneficis fiscals, eh, de, de rebaixes fiscals, L'Ajuntament doncs, hi posa de la seva part, fa la, la, la preinstal·lació de l'aigua i diguem que condiciona una mica el terreny i després la tercera part és les entitats que són les que acaben treballant. L'únic que servia era perquè la gent llenceix escombraries aquí. Aleshores, doncs, d'una un, situació d'aquestes, a donar-li un valor, doncs, valia la pena. Aquest solar és l'última incorporació del programa. L'any 2016, el mateix propietari va cedir-ne un altre pràcticament igual que està situat just al davant. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional han detingut 18 membres d'una organització criminal especialitzada en robatoris a domicilis de Catalunya que es desplaçava en transport públic. Els integrants del grup desarticulat eren originaris de Geòrgia i havien estat reclutats entre membres d'altres grups criminals que operaven a Espanya. La investigació va començar l'octubre de l'any passat, quan els agents van tenir constància d'un robatori en força perpetrat a Terrassa, per tres persones. El grup tenia membres que observaven prèviament les característiques dels llocs a assaltar amb l'objectiu de posar marcadors en funció del grau de vulnerabilitat. D'entre els detinguts figura un receptador a qui el grup venia una part molt important dels objectes robats. Els Mossos d'Esquadra van detenir dimecres de la setmana passada dos homes de 20 i 21 anys de nacionalitat espanyola i veïns de Terrassa estan acusats de ser els presumptes autors de dos delictes de robatori i furt d'ús de vehicles, resistència, desobediència a agents de l'autoritat i conducció temerària. Quan van ser localitzats per la policia, els detinguts van saltar d'una furgoneta robada en marxa per evitar la detenció. El vehicle va circular sense conductor fins que va xocar contra un altre vehicle sense causar lesions. El jutge ha decretat llibertat amb càrrec per als dos homes. Atenció, conductors, perquè les obres per millorar la seguretat de la transitada carretera 14-15A es licitaran l'últim trimestre de l'any. Aquesta carretera comarcal és la que uneix Terrassa amb Setmanat passant per Castellà del Vallès. Entre les mesures figuren adequar les barreres i els accessos de la carretera. La carretera C1415A, que comunica Terrassa Castellà del Vallès i Setmanat, rebrà una inversió estimada de 2,3 milions d'euros per millorar la seguretat viària. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha invertit ja un total de 81.000 euros en la redacció del projecte i està previst que les obres es licitin l'últim trimestre de l'any. La carretera C1415A pertany a la xarxa comarcal de la Generalitat i té un trànsit variable d'uns 5.300 euros vehicles al dia entre Terrassa i Castellà del Vallès i uns 6.500 entre Castellà del Vallès i Setmanat. El tram on es realitzarà l'acció consta de 13 quilòmetres. Algunes de les mesures que es prendran per tal de millorar les condicions viàries consistiran en millorar les irregularitats, adequar les barreres de seguretat i els accessos i zones d'aparcament sense pavimentar, revisar la senyalització i els elements de drenatge, reparar o substituir substituir les unions d'estructures que es troben deteriorades i l'estudi d'una possible remodelació de cruïlles per tal d'afavorir la seguretat viària. Dalt la pàgina política destaquem la presència a Terrassa de Miquel Iseta, el líder socialista català que manté la neutralitat davant dels tres candidats a dirigir el PSOE. El primer secretari del PSC ha assistit al Consell de la Federació Socialista del Vallès Oest. Considera que la via del diàleg entre els governs com a única solució a la situació de Catalunya. El primer secretari del PSC, Miquel Iceta, ha visitat aquest dilluns Terrassa per assistir al Consell de la Federació Socialista del Vallès Oest. La visita a la seu que el partit té al carrer de la Rasa s'ha produït en la primera reunió de l'agrupació territorial des que l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, n'és la primera secretària. En aquest sentit, el líder socialista ha valorat de forma molt positiva la important renovació que han experimentat les executives d'aquests òrgans regionals. Més del 75% de la gent que incorpora les noves executives d'agrupació i de federació són gent nova, el qual vol dir que hi ha una vitalitat, que hi ha unes ganes, i jo espero que també es tradueixi amb molta més potència i empenta del partit en un moment en què realment doncs, ens exigirà molt perquè hi ha el procés independentista obert, perquè tenim les primàries del PSOE i probablement hem d'afrontar unes eleccions aquest any. Miquel Liceta també s'ha referit al seu posicionament sobre la situació política que travessa Catalunya, considerant la via del diàleg entre els governs com a única solució possible no hi ha una sortida unilateral ni il·legal, l'immobilisme i la recentralització del PP tampoc són solucions, ni judicialitzar la política, i per tant nosaltres estem fent un emplaçament a tots dos governs a encarar una via de diàleg, de negociació i de pacte per trobar una millor encaix de Catalunya a la resta d'Espanya. D'altra banda, Iceta ha destacat la feina del PSC a la zona del Vallès Oest, posant d'exemples les polítiques mediambientals de Rubí o el debat sobre la gestió de l'aigua engegat a Terrassa per l'executiu de Jordi Ballart. Eh, els altres alcaldes són valents, són emprenedors, tenen ganes de donar respostes noves a la gent i això és un esperó pel conjunt del partit. I per tant, eh, jo vinc aquí a demanar ajuda també i a poder-nos emmirallar moltes de les coses que aquí doncs, les nostres alcaldies són capdavanteres. El PSOE celebrarà eleccions primàries d'aquí un mes i mig amb Susana Díaz, Pachi López i Pedro Sánchez com a candidats a ocupar la secretaria general del partit. Malgrat que en el seu dia Miquel Iceta va manifestar molt clarament el seu suport a Pedro Sánchez, en aquesta ocasió el líder dels socialistes catalans prefereix no revelar cap preferència i mantenir el seu vot en secret. Acaba de néixer l'associació Amunt Dona Creant Realitats. Una dotzena de dones de diferents àmbits posen en marxa aquest projecte, l'objectiu del qual és facilitar la inserció laboral de dones en situació vulnerable. Amb l'objectiu de facilitar la inserció laboral de dones en situació vulnerable neix amb dona creant realitats, una associació formada per un equip humà amb gran trajectòria política i social. 12 dones de diferents àmbits professionals engeguen un projecte que lidera la regidora de polítiques de gènere de l'Ajuntament de Terrassa, Almudena Almagro. La iniciativa arrenca en clau local, però sense renunciar a expandir-se a altres ciutats. Aquest projecte neix de Terrassa perquè les persones que formem a l'equip som de Terrassa però tenim ambició d'arribar a tota la província de Barcelona. L'experiència professional del Modena Almagro en l'àmbit de l'emprenedoria empresarial, barrejada amb la seva sensibilitat social, van portar-la a desenvolupar un projecte que ha estat presentat aquest dilluns a la seu de l'Associació de Veïns Torrent d'Empera Parres. La principal funció de la nova entitat consisteix en establir un enllaç entre el mercat laboral i totes aquelles dones que han patit violència masclista o que es troben en exclusió social. Per una banda... Eh, tindrem una, diguéssim, una feina molt directa amb l'administració pública, que el que farem és treballar amb ells eh, transversalment, amb el nostre equip multidisciplinar, i d'una altra banda el que hem de fer és crear eh, una xarxa d'empreses de responsabilitat social que vulguin d'alguna manera participar en el nostre projecte. L'acte ha comptat amb la presència de Maria Dolors Renau, exdiputada al Congrés i al Parlament Europeu. Aprofitant els seus dots de psicòloga, professora i escriptora, Renau ha expressat la seva voluntat d'involucrar-se a l'associació a través de tallers de narrativa que fomenti la integració social i la reafirmació personal per tal de donar a conèixer l'entitat, amb un dona creant realitats, fa una crida a tota la ciutadania per fer una fotografia grupal davant del monument de la dona el dissabte 6 de maig. Entre els assistents se sortejarà un sopar i la imatge servirà per il·lustrar la pàgina web de l'associació. L'escola Pau Vila ha acollit aquest dissabte una nova edició dels concursos Fem mates i més mates, una activitat que es va fer organitzada anualment per la Federació d'Entitats per a l'Ensenyament de les Matemàtiques a Catalunya amb el suport del Departament d'Ensenyament. Més de 300 alumnes de diferents nivells educatius, de quarta primària a segon de batxillerat i de diferents poblacions catalanes hi han participat en aquestes proves. Dels guanyadors, 7 són de Terrassa. Així, el concurs Més Mates, de l'equip de 5 alumnes de cinqueda primària que va guanyar, 4 són terrasencs i el certamen Fem Mates dels sis classificats de sisè de primària, tres són de la nostra ciutat. Aquests tres alumnes participaran el 13 de maig a la final de Catalunya que se celebrarà a Cornellà de Llobregat. Obrim els esports parlant de futbol de la primera catalana. El Sant Cristóbal perdia amb el Sant Ildefons de Cornellà després d'una llarga ratxa de victòries. Tot i així, es manté segon a la classificació. L'equip de Can Anglada es va avançar en el marcador, però els de Cornellà van remuntar posant fi a la ratxa de 5 victòries consecutives del conjunt d'Oliver Vallabriga. El Sanil de Fons va posar fi a la ratxa de 5 victòries consecutives del Sant Cristóbal. Els parroquials van perdre diumenge per 3 a 1, però la derrota no hipoteca de moment les seves opcions d'ascens, ja que també va perdre el Balaguer i el líder, el Sant Bullant, només va sumar un punt. Els d'Oliver Vallabriga, doncs, continuen segons, ocupant plaça de promoció. El partit es va disputar al municipal de l'Almeda per indisposició del camp del Sant Ildefons. Va ser un encontre molt disputat i en el qual el Sant Cristòbal es va avançar en el marcador en el minut 24. Un clap d'Alan sobre Pablo el va convertir Rui Gama en el 0-1. Els del Baix Obregat, però, van tornar a l'equilibri dos minuts abans del descans, transformant també Ivan García una pena màxima. Els de Vallabriga van sortir en el segon temps amb l'objectiu de marcar el més aviat possible. Rui Gama va tenir de cap l'ocasió més clara per tornar a posar per davant el seu equip, però va ser el Sanil de Fons qui va ser més efectiu. En el minut 61, Adri García va batre el porter parroquial d'un fort subcreuat. El 2 a 1 va afectar anímicament els jugadors del Sant Cristóbal que es van veure desbordats per l'atac del seu rival. Adri, amb més d'una estirada, va evitar el tercer gol del Sanil de Fons. Aquest, però, acabaria arribant en el minut 79 amb un gran cop de cap del capital local. Diumenge, partit clau per l'ascens. El Balaguer, tercer, amb els mateixos 50 punts que els parroquials, visita el municipal de Can Anglada. Això a la primera catalana i a la segona catalana, la Unió Deportiva de San Lorenzo agafa oxigen i el Terrassa Futbol Club 1906 agreuja la seva crisi. D'una banda, el San Lorenzo guanyava 4-2 al Roda de Ter i surt dels llocs de descens. A la zona perillosa sí que es troba el filial del Terrassa després de sumar la cinquena derrota seguida al camp de la Molletense. Oxigen per a la Unió Deportiva Sant Lorenzo, que dissabte es va retrobar en la victòria després de nou partits. El conjunt de Mariano Guerrero va derrotar per 4-2 al penúltim al Roda de Ter i surt dels llocs de descens a la tercera catalana. Va ser una primera part boja, ja que els sis gols van arribar en aquests 45 minuts. Vilaseca en pròpia porteria i van van col·locar el 2-0 per als agarencs al quart d'hora, però la resposta visitant va ser immediata. Un greu error del porter Joel va permetre a Guillem retallar distàncies. El partit es va haver d'aturar durant uns minuts per la forta granissada que va caure a Terrassa i a la represa Nil va empatar, aprofitant de nou un error defensiu local. A dos, però, no va afectar anímicament el Sant Lorenzo. Charlie amb dues dianes abans del descans va encarregar la victòria del seu equip, que puja fins a la tretzena posició amb 31 punts a dos del descens. En aquesta zona perillosa sí que es troba el Terrassa 1906, que dissabte va sumar la cinquena derrota consecutiva. Els de Quique Castro van perdre per 2 a 1 amb la Molli Tense i continuen ocupant llocs de descens. Jadir de cap va avançar els agarencs a la mitja hora de joc, però els locals van capgirar el resultat en el segon temps. Dos gols en un minut de Miguel Ángel i Vega van deixar sense recompensa el Terrassa 1906. 5 minuts doncs, ens han remuntat i bueno, no, falta experiència per, per, per als partits i per, per suportar aquest tipus de, de situacions. I bueno, l'últim quart d'hora doncs, ho hem intentat, la veritat és que hem tingut tres o quatre ocasions per poder empatar, però bueno, no, no hem pogut. Els de Castro, 700, es troben a només dos punts de la promoció per la permanència i a quatre de la salvació, plaça que ocupa precisament el San Lorenzo. Parlem ara d'hoquei sobre patins. En categoria femenina, a l'hoquei Lliga, onzena derrota del Covés Esferi, que continua sense certificar la permanència a la categoria. Les agrenques van perdre dissabte per 3 a 0 a la pista del cinquè classificat, el i Riells. El conjunt agarenc no va fer un bon partit, tot i que el retorn de panxa Puertas, després de la seva sanció hi va veure com el seu rival encarrilava la victòria a la primera meitat. En un ràpid contracop, Noelia de la Penya aturava el primer xut de Clàudia Argemí, però el refús l'aprofitava Gemma Camp per fer l'1-0 als 8 minuts. Quatre més tard, quatre minuts més tard, les locals ampliarien el seu avantatge quan Sara Cristòfol superava amb un xut llunyà la portera de l'esfèric. Amb el 2 a 0 es va arribar al descans. Argemí, en una gran acció personal a la segona meitat, va acabar de tancar el partit. L'esfèric nové amb 22 punts visita dissabte el seu predecessor, el conjunt de les Rozas de Madrid, que té dos punts més. En bàsquet femení, Jet, Coesport i Club Natació Terrassa han de seguir lluitant per la permanència. Els dos equips agarencs van perdre en partit corresponent a la sisena jornada de la fase d'ascens. El Jet ho feia a casa seva davant del bàsquet Almeda, mentre que el Natació ho feia també a casa davant el Draft Gravanet. Jet Coesport i Club Natació Terrassa van perdre la sisena jornada de la fase d'ascens i tots dos equips continuen immersos en la lluita per evitar l'últim lloc que condueix a jugar una promoció per la permanència. El conjunt de Rafa Gutiérrez va caure per 43 a 46 amb el bàsquet Almeda, una derrota immerescuda, ja que les agarenques van anar per davant al llarg dels pràcticament 40 minuts. En un partit molt físic, de baixa anotació i de molt treball defensiu, la JET es va agafar la inspiració en atac de Silvia Diau i a la intimidació de Catherine Redmond, màximes anotadores del seu equip amb 16 i 11 punts respectivament. L'Almeda, però, en cap moment va marxar del partit. La responsabilitat ofensiva va estar més repartida i això li va permetre capgirar el marcador. Amb 42 a 44, a falta de dos segons per al final, Txell Arús va disposar de dos tirs lliures per empatar, però només en va transformar un. La visitant a Cebedo va certificar la victòria del seu equip. Per la seva banda, el club natació Terrassa va perdre per 50-59 amb el tercer classificat, el Draft Gramenet, i continua sense abandonar l'última posició. En aquest partit ja no hi van participar les dues jugadores nord-americanes. Octavia Kram ha tornat al seu país, mentre que Colen Smith està lesionada. Dues baixes significatives, sobretot per al joc interior a Garenc. Tot i aquesta dificultat afegida, L'equip de Vicente Gómez va saber competir contra un dels millors equips i el descans només perdia de 6 punts, 25 a 31. Va ser en el tercer quart quan les visitants van infringir un parcial de 4 a 16 que va ser definitiu. Geti Roser amb 4 victòries i Viladecans i Terrassa amb 3 jugaran aquesta última plaça de la classificació en les 4 jornades que resten per acabar la competició regular. I a la primera catalana masculina de bàsquet, que ara i creu per als equips agarencs. L'esfèric va caure d'un punt, 77 a 76, a la pista del Club Bàsquet Vilatorrada, mentre que el Club Natació Terrassa va guanyar també d'un punt, 58 a 59, en el seu desplaçament a Sant Cugat. I això que el conjunt d'Edu Sánchez va anar per darrere en el marcador al llarg de pràcticament tot el partit. Els sancugatencs, que lluiten per no entrar en llocs de promoció de descens, van dominar davant d'un rival molt irregular en el seu joc. Els locals, però, no van saber tancar el partit i els agarencs ho van aprofitar per capgirar la situació en l'últim quart. Una defensa en zona del Club Natació Terrassa va aixugar l'atac Sant Cugateng. Els de Sánchez, amb les idees més clares de cara a Cistella, van sentenciar des del tir lliure. Club Natació Terrassa i Esfèric tenen 13 victòries i 12 derrotes. La pròxima jornada tots dos equips podrien certificar matemàticament la permanència. En el último cuarto, pues bueno, eh, hemos forzado un poco ahí con, con la zona y hemos intentado ser un poco más agresivos en ataque y nos ha salido bien y bueno, al final ha sido caro cruz. Parlem de música. L'Orquestra Sinfònica del Vallès tancarà aquest pròxim divendres la temporada a Terrassa amb la Missa de Glòria i altres peces de Puccini. Al igual que la resta de concerts de la Sinfònica d'aquesta temporada, els alumnes de les escoles de música de la ciutat tenen un 50% de descompte. L'Orquestra Sinfònica del Vallès tanca el cicle de concerts sinfònics al Centre Cultural. I ho fa divendres 7 d'abril, vigília de diumenge de Rams, amb el concert de Setmana Santa la missa de Glòria de Puccini. Les veus les posaran els germans Vicenç i Manel Esteve, un tenor i l'altre veríton, la coral Nova Ègara, el cor de cambra de l'Auditori Enric Granados de Lleida i el cor liader de Càmera de Sabadell, amb la col·laboració de la Federació Catalana d'Entitats Corals. En total, més de 100 cantaires damunt de l'escenari, amb orquesta completa, tots dirigits per Xavier Puig. Igual arribem als 120 cantaires a l'escenari i d'una orquestra sinfònica completa, Um, i jo remarcaria doncs, això, només aquesta aquests efectius ja és un fet bastant insòlit en el en el món en el que ens trobem ara, diguem-ne que sempre hem de fer projectes amb orquestres de cambra perquè els diners no arriben més enllà, eh? per tant poder tenir tots aquests uh, tots aquests efectius uh, és ja un luxe. Que una orquestra simfònica s'impliqui doncs, en projectes així fa que el teixit coral també ens enriquim. Uh, el teixit coral de Catalunya és evidentment amateur, però amb un afany de nivell molt i molt alt, i aquests projectes ens ajuden a enriquir-nos no? musicalment i també a nivell de xarxa, que crec que és imprescindible en, aquest, en aquests moments. El concert de Setmana Santa inclou dues altres peces populars de Puccini, una àrea de l'Òpera Tosca i el Nessun Norma de Turandot. A banda del concert de Terrassa, L'Orquestra Simfònica del Vallès també representa la Missa de Glòria de Puccini el 2 d'abril a Lleida, el 8 al Palau de la Música Catalana a Barcelona i el 10 a la Catedral de Tarragona. Les entrades costen entre 15 i 25 euros. Com a la resta de concerts de la Sinfònica aquesta temporada, els alumnes a les escoles de música de la ciutat tenen un 50% de descompte. El teatre principal ha acollit aquest diumenge l'estrena a Catalunya de l'obra L'autora de les Menines, que protagonitza l'actriu Carmen Machi, juntament amb Mireia Xalà i Francisco Reyes. Es tracta d'una comèdia que dirigeix el director del Centro Dramático Nacional de Madrid, Ernesto Caballero, i que posa de manifest l'abandó i la banalització de l'art en la societat. L'obra està situada en un context de crisi financera europea, un aspecte que coincideix, en certa manera, amb l'actualitat en què Espanya es veu obligada a desprendre's del seu patrimoni artístic per preservar l'economia Imatge en el paper de la monja Carmen és l'encarregada de realitzar una rèplica exacta de Les Menines de Velázquez. L'autora de Les Menines, després de representar-se a Terrassa, viatjarà aquesta setmana al Teatre a La Sala de Rubí just abans d'instal·lar-se al Teatre Goya de Barcelona. Més teatre. Aquest dissabte començava l'edició número 11 del cicle de teatre escenes locals. Es tracta d'un cicle que pretén apropar els grups de teatre amateur de Terrassa a tots els barris, sota l'organització de l'Ajuntament i PAM Teatre. L'edició d'enguany es desenvoluparà fins al 18 de juny amb un total de 13 espectacles a 8 espais diferents de la ciutat. El centre cívic Francesc Macià era l'encarregat d'acollir la primera representació de la mà de la companyia Nieles amb la comèdia per a públic adult Quadros d'amor i humor al fresco. Es tracta d'una adaptació pròpia de José Luis Alonso de Santos. La trama gira al voltant de la realitat quotidiana amb els colors dels nostres sentiments i el dibuix del joc de les nostres emocions. En el fons del quadre, l'eterna lluita entre els sexes oposats que es necessiten per a trobar el sentit. L'acte ha comptat amb la col·laboració de l'Associació de Veïns del barri de Sant Pere Nord. Com va, fa? Ui! Gràcies. Fia... Doncs bé, amb aquesta informació tanquem ja l'informatiu. Gràcies per fer-nos costat durant tots aquests minuts. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per les xarxes socials. Que vagi bé. Bona nit.